és una prohibició encoberta del dret a l'avortament. La seva intenció és tornar a la llei de supòsits de 1985, restringint-la encara més amb l'eliminació de la possibilitat d'avortar a causa de malformacions del fetus. La contrarreforma també elimina el dret a decidir dels joves entre els 16 i els 18 anys i a la pràctica suposarà una revisió dels supòsits de danys físics i psicològics per a la mare, que suposa un 97% dels avortaments. Per tant, només es podrà avortar en cas de violació fins a les 12 setmanes i si hi ha un greu perill per a la salut física i psíquica de la mare fins a les 22 setmanes, la qual cosa haurà d'estar acreditada per dos especialistes aliens a la clínica on es dugui a terme l'avortament. Entenem que amb aquest supòsit se les infantilitza a l'incapacitar-nos per prendre decisions de manera autònoma i responsable. En la conjuntura actual de crisi econòmica, de retallades socials i culturals, ens trobem davant d'una paradoxa. No ens permeten avortar i alhora s'omplen la boca per